professors van acomiadar en Bernat amb una representació que va ser un homenatge a tots i cada un dels primers mestres que van inaugurar aquesta escola. L'Ancel, en Bernat, la Catalina, la Maria Antònia Ferragut, la Tiana i l'Ela. En fa ja dos que acomiaven la Tiana en un programa de televisió, una flor per la millor. I avui ha arribat el moment de dir adeu, o millor dit, fins sempre, a l'Ela, la darrera d'aquella generació de grans mestres que dedicaren la seva vida docent a la nostra estimada Robines. Els seus alumnes de quart li volen dedicar unes paraules. Veniu aquí davant de nosaltres, quart A. Veniu! Però m'apareix que no només ells es volen acomiadar de l'Ela. També antics alumnes que ara venen per allà s'endugueren un trosset de l'Ela dins el cor i són aquí per retre-li un merescut homenatge. Bé, nosaltres també volem adreçar unes paraules a l'Ela i ho hem titulat Paraules per a l'Ela. Avui no és un dia normal. Avui és un dia especial. Avui se'ns jubila l'Ela Gual. Ara mateix t'escrivim aquestes línies per mostrar, en nom dels pares i mares de Robines, el nostre agraïment a una mestra en majúscules. Ho proclamem aquí i ara, perquè ser de mestre és transmetre als nostres infants el que un sap, sent, viu, desitja, somia, dubta i, sobretot, li entusiasma. Has fet viatges en el temps, des del Quixot a Cristòfol Colom, de Nana Frank al desembarcament de Normandia, d'en Gandhi a na Malala i de Adolfo Suárez a l'abdicació d'en Joan Carles. Amb paciència de manufacturera has anat teixint una teranyina de coneixement, amistat i afecte, amb connexions cognitives i afectives, amb saber de dona senyada, envoltada de ganxets, collars, pulseres, arets, mandales i moltes altres més manualitats que no cal afegir, perquè n'hi ha tantes. Tal com diu en Llach a la cançó Un núvol blanc, la vida ens dona i pren papers. Ara et pertoca el paper de jubilada, que no és el mateix que jubilar-te. L'essència es manté intacta, fins i tot amb l'experiència es referma i s'afiança. Com la crisàlide de Murakami, la relació de mater i filia, versemblança dels mestres amb els alumnes que es fecunda un any i un altre, cada un dels nostres fills et portaran inconscients dins del seu bagatge i el dia de demà, tal volta, en desplegaran les ales. I aquestes paraules els hem d'estendre a tots vosaltres, mestres de Robines, Mallorca i de tota la contrada.
que ens tindreu al vostre costat, per sempre i ara, que seguirem lluitant per l'avui i pel demà, per una educació pública de qualitat, de la qual cosa vos en donam la paraula. Avui no és un dia normal, avui és un dia especial. Avui et deim, fins al mai, ela, guai. Amb afecte de tots nosaltres, els pares i les mares. Moltes gràcies. Hola. Jo no sé si ho puc provar. Estic molt contenta de poder anar en tristor, però també amb molta alegria perquè m'he trobat molt bé i en aquest cas que m'ho fet, jo estic molt binissalem, per ser que l'altre m'estimava el meu. Binissalem és meu, jo som binissalemera. Som d'aquí, vos ponen més de tots vosaltres que en el poble mateix. Només vull haver deixat un bon record a tothom. Que bona, la ploreu més, que encara no podeu plorar. Vull deixar un bon record a tothom. Sobretot, m'és igual si heu après més o heu après menys. El que sí vull és que sigueu bones persones. És l'únic que m'importa. D'acord? Molts d'anys i seguirem amb ell. Adéu, gràcies.